Des de Breda, Adrià Romo. Darrere meu, a la bateria, també des de Breda. No és el central del Barça, però hi és en Sergi Busquets. I a la meva dreta hi ha un senyor que és l'home meravella. Amb dos assajos s'ha tret tot el puto repertori. A la meva dreta, Cristóbal Belmonte. Aquí al mig, des de Gullana, composant aquí les lletres, li surten, no sé, allà li surtin els dors de l'ànima, que li surtin. Del fetge! Álvaro Escudero! Directa, acción, directa, acción.